estem esmorzant aquí. Hi ha fruita. Està superbé aquest. Aquí hem deixat les ampolles amb el pícnic. Hi ha cereals. I aquí hi ha coses calentes. Aquí hi ha bacon. Amb pancakes. Amb xocolata. Vale. Són les 8, estem marxant. Sembla que estiguem matinant molt, però realment aquí es fa de nit a les 6 de la tarda, a les 7 sopem i a les 9 estem dormint. Així que encara que ens posem en marxa molt d'hora al matí, també és veritat que el dia s'acaba molt aviat. Per tant, dormim les nostres 8 hores, no ens suposa un gran sacrifici haver-nos de llevar a les 6, perquè ja de manera natural ens llevem. És de nit encara, però no hi ha problema. I els nens s'han adaptat bé amb els dies. Com que ja vas agafant aquest ritme de a les 6 és fos, sopem i anem a dormir, doncs ara no ens costa tant. Però teniu en compte, heu de tenir-ho en compte, si veniu amb petitons, això, que hi ha dies que s'ha de matinar força. Jo veig elefants ja des d'aquí. Ja és un explorador. Als parcs no hi ha restaurants, llavors els hotels preparen pícnics. Tothom està menjant pícnic. Hi ha una àrea de pícnic allà, que ells no hem volgut anar, doncs estem fent aquí. Hola! Hem menjat uns entrepans, pollastre, arròs. Està molt bo. I un pastís, mira, casolà. Deixa'm un pastís. De xocolata. Passem oficialment al Serengeti. Una matzatza! Tu què dius? Una matata! Aquest matí hem fet gairebé 3 hores de camí, de pista, sense asfaltar, molt bons, des d'on hem dormit fins a l'entrada del Serengeti, que és aquesta, és la del sud, però ara ens queda encara creuar gairebé 100 quilòmetres fins a arribar al lloc on dormirem. El que passa és que ara ja anem amb el forn obert. No vull veure! Què hem trobat? Aviam, com ho explicar? Un porc ferotge. Un pumba. I què diu el pumba? Hakuna Matata. Allà hi ha zebres? I aquí? Ah! Oh! Espereu, que vull pujar dalt. Corre, corre! Hala! Has tirat un pet? No, tu! Doncs. Ja l'hem trobat! Està dormint, eh? Sabeu aquesta pedra? Què? Més lleons. Són grans, eh? Alafu akawinda. Wanadhani kama Deixa-la pujar. Que bonica! Ui, està fent caca o pipi? Caca, no? Ei, qui teniu aquí? La girafa. La meva amiga girafa. I té el coll llarg o el coll curt? A la sabana hi ha una girafa. Estem morts avui, però hem arribat a Cuom, que és l'allotjament que tenen en Jordi i el seu soci aquí. Mireu quina passada de lloc. Uau. Una passada. Hola, Què dius? que he vist una cosa. Ah, anem, ensenya'm. Papa, va.
Més cala, més cala. Més cala i un llit aquí dalt. Ala. Per anar a sopar ens venen a buscar els guardes perquè clar, estem enmig del Serengeti i poden venir animals, de fet. Hi havia caques d'elefant al terra, com aquí, mira. Caca, caca! I llavors va mirant que no hi hagi caca, que no vinguin animals. Porta un arc per disparar-los.